alguna cosa està passant a RetinaCat. És un podcast, un programa de ràdio o televisió, un equip, un periodista, un projecte presentat per Xavi Duran. Tindrem convidats. Ens explicaran històries amb moltes experiències i vivències. Rigor en les malalties hereditàries de retina. Informar i documentar, explicar i entretenir. Molt aviat a RetinaCat. Escoltareu. RetinaCat a l'escolta.